Hola, què tal? Us vull recomanar l'anuari Mediacat que editem des de l'Observatori Crític dels Mitjans del grup Barnils i que fa un repàs als silencis mediàtics però també als sorolls informatius de l'últim any. La darrera edició la vam presentar fa tot just un mes i parlem, per exemple, d'una de les famílies amb més poder de la ultradreta catalana, també de la composició de l'alt funcionariat de l'estat espanyol, amb 15 madrilenys per cada català, o també ens preguntem, per exemple, com els mitjans han blanquejat sovint les donacions de Mancio Ortega a la sanitat pública, o parlem del centralisme, de la manca de diversitat i d'altres qüestions per fer-nos preguntes al voltant del periodisme i dels mitjans. Us recomanem també especialment eines que hi trobareu per veure fins a quin punt podem donar credibilitat a certes informacions que rebem, especialment en aquests dies, i en definitiva lectures reposades per plantejar-nos coses al voltant dels mitjans i del periodisme. Que tingueu un bon Sant Jordi.